Segona jornada de l'OFF Festival, la continuació del Festival Internacional de Cinema de Menorca, que conclou el proper dilluns i que incorpora les jornades professionals de l'audiovisual i els cooking films. Aquest divendres la sessió va ser presentada per l'actriu menorquina Ruth Llopis i la reconeguda actriu Itziar Castro, després de la projecció de la pel·lícula C'est la vie, una comèdia de ficció al voltant dels banquets de boda. El xef Joan Begur, del restaurant Reals, va oferir un sopar degustació amb producte local relacionat amb el film. La pel·lícula va sobre un banquet de bodes, però no té molta xitxa gastronòmica, i bueno, mos hem ideat un menú, diguéssim, de boda dels anys 90, una cosa de clàssics, ja que nosaltres, el restaurant es diu Reals, i nosaltres sempre tirem cap a lo clàssic. Cooking Film Fest del Menorca Film Fest uneix les dues meves passions. Una és el cinema i el món audiovisual, i l'altra és la cuina, perquè jo he nascut entre fogons. I he de dir un secret que ningú sap. Els meus pares es van conèixer a Menorca fa 45 anys.